Al llarg de tota aquesta pandèmia hem parlat de personal sanitari, hem parlat de personal d'emergències, hem parlat de la gent gran que està en les residències geriàtriques, però s'ha parlat poc d'un altre grup de personal essencial, que en aquest cas és el personal que està en les botigues essencials, en els supermercats, un personal que, a més, és un col·lectiu molt feminitzat. Per parlar-ne tenim la Joaquima Balanyà, ella és carnissera del mercat de Palamós, i ha fet un projecte precisament per retratar això que deia, per retratar aquest personal que també és essencial i com va viure aquesta pandèmia. Explica'ns el projecte. Bueno, el projecte és això, no? Vull dir, va ser visibilitzar una miqueta, no?, tota aquesta vivència que van tenir, no? Llavors, com és el que tu has dit, un col·lectiu molt feminitzat, doncs llavors quasi tots són, el meu projecte pràcticament és de dones, no? Doncs, a veure, és aquestes dones que anem cada dia a comprar, cada dia les veiem, cada dia ens escolten quan ens expliquen, nosaltres anem i expliquem els nostres problemes i tenen la paciència i el saber fer, no? I, bueno, tot això és el que jo volia retratar, no? O sigui, no només això, sinó el valor que se li ha de donar a aquesta gent, no per la feina que fa, que és essencial, sinó també per el fet de ser persones humanes i molt humanitzades que t'escolten i que te diuen, t'ajuden i tot. Aleshores, has anat retratant aquests dies en què els carrers estaven buits i, en canvi, el mercat, evidentment, havia de funcionar perquè era un servei essencial. Sí, havia de funcionar i, a més, havia de funcionar i amb por, perquè era un temps que, bueno, i una pandèmia que va sorgir que no sabíem ben bé, no sabíem quasi res del Covid, era tot angoixa, era tot por, no n'hi havia mascaretes, no n'hi havia guants, bueno, qui trobava una ampolla d'aquestes de gel hidroalcohòlic era com trobar un tresor, no? I, bueno, tot això nosaltres ho vam viure amb molta por. Realment és que es va viure tremendament angoixant, no? Això, vull dir, jo recordo una companya que tenia al costat meu que, bueno, a més era una persona que tenia, normalment acabava sempre, els constipats acabaven sempre amb bronquitis, no? Bueno, arribava en un estat d'angoixa, en un estat de por, que jo quan veia que arribava així ja no sabia com fer-li perquè es distendés una miqueta, perquè relaxés i perquè pogués treballar una miqueta més amb tranquil·litat, no? Però realment va ser molt dura aquesta època, molt dura. Has explicat que la majoria de fotografies que has fet eren de dones. Qui ha participat en aquest projecte? Has anat fotografiant la gent, les teves companyes del mercat? Totes, totes. He tingut un recolzament, a més que ja t'he dit que són gent que és estupenda, és supermaca i a més s'estimen molt la seva feina. Per tant, només que els deia, escolta, que he pensat fer això i vull fer una foto a veure si que surtis més o menys. Ja m'hi poso. O sigui que va sortir tot al mercat. Tot al mercat. No només de dintre, sinó de fora també. De fora també, o sigui, les que es posen a carreta en la Maria, la Nàdia, bueno, totes. Jo la veritat és que m'ho vaig passar molt bé, molt bé. El mes de març i abril i maig de l'any passat, a les 8 del vespre sortíem als balcons, aplaudíem els sanitaris, a la policia. Recordo al meu carrer també passava la gent del supermercat, jo he vist que a Sant Feliu passava la gent del supermercat i també se'ls aplaudia. Hi va haver un moment com de molta comunió entre la societat. Passat un any, ens hem oblidat una mica d'això? Una mica no, ens hem oblidat completament, completament. Pensa que hi ha sectors que, home, com la feina que tenen, és normal que siguin prioritaris a l'hora de vacunar-se i tal, però, diguéssim, el personal essencial que va estar allà a peu de canó no té ni prioritat ni té pràcticament un punt de posar-se per res, ni ens han mencionat, tot i que el gremi del consum ara està començant a aixecar la veu i ha sortit fins i tot per dir, escolta'm, n'hi ha molta gent que estem aquí, que hem donat i som essencials i fins i tot per donar una seguretat a la gent que ens ve a comprar de dir, no, estem vacunats i això, doncs,
tot està bé, no? O sigui, per poder dir-los, podeu venir tranquil·lament, que està bé. Doncs ara això tot no hi és. Tot i que Rússia, per exemple, França, Alemanya, penso que és Bèlgica també, aquests sectors són prioritaris i estan ja anomenats per anar-se a vacunar, si no és que s'han vacunat ja, vull dir que és aquí que estem una miqueta... A l'inici de la pandèmia tots plegats vam viure amb angoixa el fet de, com hem comentat, de no tenir mascaretes, de no tenir gels hidroalcohòlics. Això passava també inclús en els serveis sanitaris, els hospitals també tenien manca de productes, però tots aquests col·lectius essencials que han anat treballant, tots més o menys els han anat equipant, s'han vacunat tots ara, i en canvi el sector del comerç, les caixeres de supermercat, la gent que treballa al mercat, seguiu amb la població general, diguéssim, malgrat que heu sigut dels pocs col·lectius que ha treballat sempre, des del primer dia. Sí. A més, és això, no? Vull dir que a veure, no voldria dir que ens indigna, perquè jo crec que som un col·lectiu molt taranà, molt comprensiu i que podem, no sé, vull dir, sospassar diverses coses i dir, doncs és veritat que la gent gran s'ha de vacunar primera, els bombers també, policia també i tot això. Però és important vacunar aquest col·lectiu més que res per seguretat seva i per seguretat de les persones que venen a comprar. Això jo crec que és molt important també, molt. I la darrera de les qüestions, tornant al projecte, què en vols fer d'aquest projecte? Què és el que pretens fer d'aquestes fotografies? Aquestes fotografies han de recórrer tot el camí que puguin fer. Vull dir, de fet, han sortit a xarxes, hem tingut una bona acollida, he rebut moltes cartes, he rebut molts de missatges amb les xarxes d'Instagram, a Facebook, tothom t'envia cap aquí, cap allà, no? I a mi m'agradaria que arribés a algun puesto, d'aquests que són una miqueta més alt, no? I que el veiessin i que realment diguessin, mira, aquestes senyores, aquests senyors que també n'hi ha, doncs que se'ls vegi, no? Que se'ls visibilitzi una miqueta i puguin dir, mira, jo crec que val la pena que acabin de posar-se en el lloc que tenen, no? Jo crec que seria molt maco, molt maco. Doncs ens quedem amb aquest desig i moltes gràcies per venir. I tant. És que si no me mata, perquè he tingut una ajuda molt gran, no? És el senyor que tinc davant meu de la parada, diguéssim, i és el senyor Àngel de la fruiteria. Llavors, només donar-li les gràcies perquè aquest senyor m'ha ajudat moltíssim. Jo, quan no podia sortir a fer les fotografies, doncs me les feia ell i hem sigut un tàndem, no? De fet, és la mà dreta que tinc allà. O sigui, jo donar-li les gràcies, sincerament. Doncs amb aquest agraïment nosaltres fem un punt i a part en aquest informatiu i continuem tot seguit.